viatge mediterrani. Els teus projectes també són els nostres. Molt bona vesprada! Un dia més ens trobem en l'Ajuntament de València per tal de disfrutar de la mascleta d'este dijous ayer. Una mascleta que està a punt de disparar la pirotècnia Benlloch S.L. Enguany tindrà 4 principis aèris, dels quals un es realitzarà amb tecnologia digital. Després, 5 parts terrestres acompanyades de focs aèris. El terratrèmol final constarà de 3 fases que esperem que es deixen a tots bocabadats. El pirotècnic Josep Benlloch vol dedicar esta mascleta a molts del seu equip. I la mascleta de l'Ajuntament plena com tots els dies. Cada dia Glòria Martínez, la falla major de València, tria 2 xiques de la seva quart d'honor perquè l'acompanyen en el moment de dir al pirotècnic que pot començar la mascleta. Avui les escollides són Paula Solà Ferri i Mari Carmen Piera. I ja d'un moment a l'altre, acompanyant també de la falla major infantil i de l'alcaldessa de la ciutat, comença ja la conta y enseguida comienza la mascleta de pirotecnia Benlloch S.L.
Magnífic terratrèmol